de tres una i va caient. Si mireu el vent com ve, veureu el pomer com dansa. Si mireu el vent com ve, veureu com dansa el pomer. Molt bé, tu? No, la ficaré aquí al cistellet aquest que tinc. Ai, a mi m'agraden molt les pomes. Ai, hi tinc molta gana. Ai, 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 ai. Vaig a menjar-me aquesta poma. Nyam, nyam, nyam. Ai, m'he tornat de color verd. Clar, com la poma era de color verd, ara m'he tornat de color verd. Però jo vull ser de color carbassa. Ai, no sé què he de fer. Me menjo una carabassa. En un poblet molt petitet hi vivia un conillet que tothom el coneixia com Tabalet. Tabalet! Ai, sempre es queda badant. Ha vist una parada que venien xutxes i segur que està allà la parada de xutxes. Ai, Tabalet! He vist, saps el que he vist? He vist una Marieta allà al pomer. Que la veieu vosaltres, la Marieta? Sí? Ai, mira, mira. Marieta, vola, vola, que portes camisola. Vola, vola fins al cel i et donaré pa i mel. Fins que jo no torni a sortir per res del món. Vale, vale. Que puc jugar a la PlayStation? Sí, vinga, pots jugar a la PlayStation. Però per allí a prop passava un animalet que anava a veure el Tabalet, a veure si l'endivineu. És un animalet que li agrada molt el formatge, té bigotis i té dues dentetes. Tabalet! Ai, que pesat, què vol? Va, vine, que jugarem a pilota. Ai, no, que la mama m'ha dit que no surti per res, que hi ha molts de perills aquí fora. Ah, però tinc una pilota nova. Que no, que no. Uac, uac, uac. Oh! Sabeu una cosa d'aquesta granota? Aquesta granota li agrada molt cantar. Canta cançons, però no canta qualsevol cançó, no. Canta cançons mexicanes. Ai, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Tabalet, surt! Què vols, granota? Anem a cantar ranxeres, va! No, que el papa i la mama m'ha dit que no em puc sortir d'aquí de casa. Oh! Sento... Aquí fa olor de conillet. Que heu vist algun conillet per aquí? Ah, no? D'on ve aquest cirullet? Ai, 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 ai. Ai! Hola! Et donaré una abraçada. El Tabalet cada vegada se sentia més apretat, perquè la serp l'estava escanyant. Cridem a la Marieta. Marieta! Ho apunta! Marieta, ho apunta! Marieta! Ai! El meu fill! Ai, espera't! La Marieta, ho apunta amb les seves dentetes, va mossegar la cua de la serp. Nyam! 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 La serp es va queixar i va marxar fent soroll. Jo t'he dit que no sortiguessis de casa, que hi havia molts de perills. Sí, mare, però és que feia un sorollet molt bonic. Ai, no te'n fiïs mai dels sorolls ni de les apariències. Va, apa, anem cap a casa que farem un pastís de pastanaga. Mira, que m'he menjat una poma i m'he tornat de color verd. Jo vull ser de color carbassa, però no trobo carbasses. Menja pastanaga, va!
Uea! Visca, ara som de color pastanaga. Blau, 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 és el color que tinc, perquè m'agrada el color de la mar. I el meu amic és un calamar. Ai, no, és un mariner.